Aquest dimecres al vespre se celebra la 24a gala dels Premis Zapping al CaixaForum de Barcelona, uns guardons que són el reconeixement més directe del públic als professionals de la televisió, als distribuïdors i als creadors d'un oci audiovisual de qualitat, televisió, internet i videojocs. Només els premiats als mitjans locals són escollits per un jurat. En aquesta categoria i com a finalista es troba el programa Fet al País, d'aquest canal de televisió. Un programa que en la primera temporada va ser presentat per la periodista Núria Rius, amb l'assessorament de l'economista Josep Marfull i la realització i producció de Toni Comas i Sergi Lladó. Fet al País explica d'una forma distesa i entenedora el procés dels productes fets a Catalunya, amb temàtiques diverses de negoci des del calçat a l'automoció o al teatre.